Segona B, va pujar segona amb el Collano, l'última temporada va estar al Valeres i per aquesta temporada s'incorpora pues, el Nàstic, no? És un jugador que ja la temporada passada vam estar en contacte amb ell perquè teníem un que s'incorporés, finalment no va ser possible i ara pues, ja el tenim aquí, no? El tenim aquí, per nosaltres és una satisfacció i tenim plena confiança en aquest fitxatge, és un jugador polivalent, que els tècnics, tant l'Emilio com el Santi, pues, estan encantats amb la seva incorporació. Hem vingut al Nàstic. Què suposa per tu fitxar pel Nàstic per aquesta propera temporada? Home, pues, pues és un repte bonic. Pues, la veritat és que ho estava esperant des de feia temps. Tenia moltes ganes de vindre aquí. I no res, vinc a intentar aconseguir l'objectiu i que ja sabem tots quin és. I no res, a sumar i a portar el que tinc per ajudar el Nàstic a que estigui on mereix estar. És com a mínim a segona línia. És bonic jugar aquí de la teva ciutat i sí que tenia moltes ganes de vindre des de fa temps. Sí. I que si ens defineixis com ets, com a futbolista, la gespa, què es pot trobar l'aficionat del Nàstic que no et conegui tant de l'època de la Rapitenco del Reus? Bueno, jo no m'agrada descriure'm com a jugador, jo crec que ho tenim que fer, aquesta és la vostra feina, però bueno, no sé, sóc un jugador d'equip, molt competitiu, molt compromès al camp i després això ja ho valorareu vosaltres, no sé, jo crec que és més feina vostra que meva.